Ho hem anunciat a l'inici del programa. Avui us volem parlar del Festival Blues i Ritmes, que porta el nom de Badalona arreu del món. Amb 28 edicions a l'esquena, el certamen va començar amb un espectacle únic, un concert ideat expressament pel festival amb la texana Rosy Flores i el prestigiós guitarrista Mario Cobo, acompanyats de la Barcelona Blues Big Band. Això va ser dissabte, l'endemà va ser el torn d'Alba Molina, que va emocionar un teatre de Zorrilla ple. Y dime si cuando lo hiciste sentiste vergüenza de ser embustero. Tot i amb una trajectòria musical que ha recorregut estils al marge del flamenc més clàssic, Alba Molina s'arrisca i aconsegueix l'empatia del públic amb aquestes cançons que ja l'acompanyaven durant la infantesa. Son canciones que las escucho desde pequeña, no las he interpretado nunca, jamás, hasta ahora, y bueno, para mí también ha sido una sorpresa, porque yo no sabía que yo cantaba o que podía, o que yo me podía dedicar a esto, ¿no? a este tipo de expresión, ¿no? Como ellos, porque es bastante difícil, ¿no? Son canciones muy arriba, muy abajo, están hechas en la tesitura de mi madre, tienen una forma de modular, de expresión bastante compleja, ¿no? Ya no solo por eso, sino porque para mí significa mucho, ¿no? El d'aquest diumenge és el segon concert del Blues i Ritmes, que va començar dissabte en un altre teatre de Badalona, el Principal. I ho feia d'una forma generosa i poc habitual. L'estrena era de franc, per sorpresa de molts dels espectadors. Em sembla molt bé, perquè clar, això apropa molt més a la gent. Quan la gent ha de pagar i no coneix massa, doncs diu, mira, prefereixo, però és més fer-lo més popular, penso que és millor per la població. Sembla molt bé que hi hagi aconteixements d'aquest tipus, que a més a més siguin gratuïts, doncs perquè clar, això vol dir acostar la cultura afroamericana a la gent, i això sempre és bo. He seguit aquests concerts des que començàvem, des que els feien a Can Soleil, i hem anat venint a la Rosy Flores, que actuarà avui. La vam veure l'altre cop que va venir, ens vam quedar encantats i per això hem volgut repetir. Això són gent molt bona, els que venen. És la Rosy Flores i en Mario Cobo, que és de Badalona, a més. És un gran músic i amb ella la vam conèixer ja fa molts anys que va venir també aquí, i hauríem pagat el que fora, però que ens ho regalin a sobre un dissabte a la tarda, que pots venir a aquestes hores, que és fantàstic. Bueno, em sembla molt bé. Tots dos, abrigats per un espectacular Barcelona Big Band, en un càlid vespre d'hivern a ritme de swing, blues, jazz i rockabilly. El Blues i Ritme continuava entre setmana, dijous de la mà del Blues del Desert amb Tinariwen. Sí, la banda del Sàhara és un exemple categòric de com pot arribar a sonar el Blues del Desert. Van presentar en exclusiva a l'Estat el seu darrer disc, Ilwan, al Teatre Principal. Ilwan és un disc enregistrat entre el Marroc i el Joshua Tree californià, amb Mark Lanegan i Kurt Weill de convidats, i reafirma aquesta institució tuareg com un dels grups africans més mítics i influents de les últimes dècades. Amb una posada en escena fascinant, han cantat les seves cançons de lluita i esperança amb ànima berber i guitarres elèctriques, amb què s'han guanyat l'admiració de músics com Tom Waits i el grup U2. També han col·laborat amb Robert Plant i Herbie Hancock, i Thom Yorke de Radiohead i Damon Albarn de Blur els han definit com els millors músics del planeta. I avui divendres és el torn al mateix escenari i a la mateixa hora de Don Flemons i Keia Caters dins del Festival Blues i Ritmes. Demà actuarà dissabte Alejandro Escobedo, el rocker d'origen texà amb fe eterna en el rock and roll. Don Flemons, a qui veiem ara, és exmembre dels ja clàssics Carolina Chocolate Drops, un trio cabdal en la revitalització de la música old-time dels Estats Units. Flemons és un instrumentista aclaparador que domina com ben pocs el blues de l'era prèvia a la Segona Guerra Mundial. Keia Cater és una de les joves talents més fulgurants de la música dels Apalatxes, una vocalista canadenca amb una veu que recorda tant a Nina Simone com a Gillian Welch. Tots dos ofereixen una nit d'harmòniques, banjos i ressonàncies afroamericanes ancestrals.
Alejandro Escobedo actua dissabte i està considerat com el millor artista dels 90 per la revista més emblemàtica del rock d'arrels, No Depression. El cantautor d'origen texà arriba al blues i ritmes acompanyat d'una banda imponent, plena de lirisme i electricitat. Bruce Springsteen el convida periòdicament a compartir escenari amb ell i el guitarrista de Rem, Peter Buck, s'ha encarregat de la producció del seu recent i brillant disc Bar Something Beautiful, dissabte al Teatre Principal a les 9 del vespre.